amb l'actuació del Cor Sageta de Foc, que és una coral que forma part del Casal Sageta de Foc d'aquí de Tarragona. Quan vulgueu pujar ens faran dos cançons que ara ells i elles mateixes us les presentaran. Gràcies. Bona nit. Us cantarem dues peces, Abans que mal casada i La gallineta. Abans que mal casada és una cançó tradicional catalana que exposa les queixes de la mal casada. Des de la lírica medieval, que són constants les cançons que posen un plany en boca de la noia acabada de casar, en una societat on els casaments habitualment eren pactats entre els pares i les famílies, sense que la filla hi tingués gaire intervenció. Tracta d'una noia d'una vintena d'anys a qui son pare vol casar amb un home de 70. El resultat és que, el dia de la boda, la noia pensa que l'alegria es convertirà en llàgrimes i plors, que tindrà por d'anar al llit amb el marit jaio i arriba a la conclusió que més s'estima quedar-se soltera que ser mal casada. La segona peça és La gallineta, on Lluís Llach dona a conèixer-la en l'any 1972, la qual, sota aparences lleugeres, conté una càrrega contra el règim franquista. Amb aquesta cançó d'aparença innocent, que conta les malaventures d'una gallina, aconsegueix burlar-se del poder, ja que allà on la censura llegeix «Visca la revolució», el públic entén i canta «Visca la revolució». Tot plegat ha fet de La gallineta un nou cant militant contra tot tipus d'opressió i avui, Dia de la Dona, contra tot tipus de violència masclista. Gràcies. Oida, oida!
gallineta diu que prou, jo no vull pondre cau, més ou a fer punyetes, aquest ou que fa tants anys que m'esclavitza. Prou, m'ha dit que prou, si venen ganes de fer-me, em faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent, no m'ha dit que no, que no. La gallina, la gallina, dic que no, no. Visca la revolució, visca la revolució, visca la revolució, visca la revolució, que no. A canvi d'algun gra de blat, m'heu tret la força de volar, però us ho juro, s'ha acabat, tinc per davant tota una vida. I no pateixo pel destí, que em pot lliurar de dalt punxí, no ha d'haver-hi cap perill, perquè la tingui amb les gallines. La gallina, dic que no, no, visca la revolució. Ha dit que prou, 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 ha dit que prou, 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 ha dit que prou, prou, ha dit que prou, prou!